El govern tripartit format per Guanyem Badalona, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana ha retirat la fotografia de Felip VI de la sala de plens de l'Ajuntament de Badalona. El pols pels símbols monàrquics als municipis catalans continua. On està el quadre de Felip VI? Doncs està un despatx aquí al costat que no ho van guardar l'ordenança de manera momentània fins que ho portem al magatzem, i ho vam treure a la sala de plens perquè estàvem preparant el primer preordinari i trobem que aquesta sala de plens és la seu de la sobirania local, on són els càrrecs electes que han escollit tots els ciutadans i ciutadanes de Badalona, i no veiem normal que hi hagués l'efígie d'una persona que no ha votat ningú. I què et sembla aquesta postura? Estan infringint la llei retirant aquest quadre? Jo crec que sí, les lleis són molt clares en aquest sentit. La foto del rei ha d'estar present en les sales oficials dels edificis institucionals i sobretot el que no es pot fer és prendre una decisió de forma unilateral sense consultar ningú i sense ni tan sols anunciar-lo. Les lleis són molt clares, evidentment, i hi ha la llei aquesta del ROF, el Reglament Orgànic de Funcionament dels Ajuntaments, té una resolució de l'any 1987 que diu que aquesta llei s'ha d'aplicar sempre que no hi hagi un reglament orgànic municipal. A Badalona tenim un reglament orgànic municipal aprovat el 2009 on no contempla que hi ha d'haver-hi cap efígie del cap d'estat a la sala de plens. Quines mesures prendrà el partit de l'oposició? Nosaltres, evidentment, no estem d'acord amb aquesta versió, però en tot cas qui haurà de decidir o qui haurà de dictaminar són les institucions judicials o la secretària municipal, en aquest sentit, que és qui ha de fer que es compleixi la llei en aquest ple i, per tant, en aquest Ajuntament. Ja s'han retirat 2 quadres. El primer el va retirar el govern municipal i el segon li veu regalar a vosaltres. No us sentiu una mica ofesos? Per què on està el vostre regal? Ofesos no, simplement jo crec que la ciutadania s'ha de sentir ofesa, no només perquè siguis monàrquic o no, perquè es pot ser o no es pot ser, sinó perquè de forma unilateral el govern està prenent mesures per perseguir els símbols que representen Espanya. Trencadís vol veure en exclusiva aquests 2 quadres. On estan? Aquest era el quadre que hi havia i aquest és el regal que s'ha fet el Partit Popular. Aquest és un despatx que ara mateix no estem utilitzant, és un despatx protocolari i de moment els ordenances ho han posat aquí, que suposo que ho puguem guardar bé al magatzem per la història. Ha quedat clar, per la història.